Bueno, molt bona vesprada a totes i a tots. Benvingudes i benvinguts a una nova edició dels Dijous Literaris. Avui tenim una presentació d'un amic, de Cocentaina, llicenciat en comunicació audiovisual. Ell és periodista, a més músic. Ell és Sergi Castillo, al qui li dona la benvinguda a Muro i també les gràcies pues, per fer un foradet en la seva atepeïda agenda i vindré a presentar-nos Tierra de Saqueo al nostre poble. Especialment donar-li les gràcies perquè l'èxit del llibre és tal, amb un tema tan d'actualitat i tan candent conforme parlem, que no para de presentar-lo per tot arreu. Demà mateix, estem comentant-ho també, té una altra presentació a Campello i pràcticament té tot el mes de febrer i tot el mes de març complet de presentacions. Encara que en alguna veig que ja comencen a haver mans negres per allí i van intentant vetar-les, però bueno, espero que siguin les menys, Sergi. Quines que moltes gràcies per estar ací. Un llibre anomenat Tierra de Saqueo, un llibre que ens parla de la terrible realitat actual del nostre País Valencià, un llibre que ens conta com algunes persones, amb la impunitat que creien posseir des dels seus càrrecs polítics, des dels seus càrrecs públics, han sumit el nostre país en la més absoluta fallida. Des de l'escenari de la magnificència, de l'enlluernament, de la perpetuïtat i de fer creure a les persones allò que no era, han enfonsat el nostre poble al més absolut caos i en una trama de corrupció de les més importants de l'actualitat. Aquell paradigma de la immillorable gestió d'un país ha passat a ser la vergonya, la ignomínia més absoluta d'aquest mateix país i l'exemple de corrupció per a totes les parts del món. Per a parlar una mica més de tot el que conta el llibre i com no també del procés de construcció del mateix, tenim el plaer de comptar amb dues persones que coneixen bé a Sergi. Les dues són de Muro, una periodista, amiga, companya l'Institut de Sergi i en aquest cas pues, també companya meva en els quefers de la gestió al poble de Muro. Ella és Marina Cerdà Aresté, que des del primer moment que va eixir el llibre pues, va estar disposada a presentar-lo al nostre poble i a la que li donem pues, les gràcies per estar ací i haver acceptat la invitació de presentar a Sergi també al seu llibre. I altra, pues, un home que també coneixeu tots massa bé, ell és mestre, també va ser mestre de Sergi i a més pues, és un excel·lent escriptor i un excel·lent poeta morer, com no donar la benvinguda a Joan Jordà i Sanchís. Moltes gràcies per estar ací, Joan, a la teva biblioteca, al teu poble. Com dic, jo no vaig incidir més, hi ha molta gent a parlar i segur que alguns també voldreu dir alguna cosa, així és que simplement jo he vingut ací a presentar-vos els actors d'aquesta presentació i ara seran ells els que parlen tant de Sergi com també de Tierra de Saqueo. Així no és que res, moltíssimes gràcies i espero que ho passeu bé i que gaudiu. Bueno, molt bona nit a tots i a totes. Avui a Muro i dins dels Dijous Literaris, conforme ha dit Àlex, tenim l'honor de presentar-los el llibre Tierra de Saqueo d'aquest company i amic Sergi Castillo. Per a mi és un gran honor, no?, el poder acompanyar a Sergi en aquesta velada. La veritat que ell és el verdader, no?, protagonista d'aquesta presentació. A mi en Sergi m'unix una amistat, no?, de fa molts anys, des de la nostra època de l'institut, i després hem anat coincidint al llarg de la nostra vida professional en diversos llocs, i la veritat que sempre l'ha considerat un... Bueno, hem fet alguna presentació i tot en Muro de concerts i coses. I la veritat que sempre l'ha considerat un home valent, un home cabut i un home amb les idees molt clar. Dic home perquè ja anem quasi vora els 36 i tampoc és una realitat. Però bueno, un xicó. En les idees molt clares, en una gran capacitat, no?, per manejar el tema polític, no?, dins del periodisme. No qualsevol, no?, pot estar a la secció de política dins d'un diari, per exemple. Has de tindre una sensibilitat especial,
una professionalitat, no? Per poder manejar uns fons, no? Privilegiats i poder traure a la llum, no? Pues, tot el que es maneja dins de la política, que moltes voltes, malauradament, no són coses netes. No? Sergi és nascut a la veïna població de Cocentaina i és llicenciat en Comunicació Audiovisual per la Universitat de València, ampliant la seva formació en la Universitat de Barcelona, en la Universitat Politècnica de Catalunya. És periodista i ha treballat per al País, per a l'Informació, per a l'Agència EFE, per a Televisió Espanyola, per a Canal 9, per al Mundo Televisió, Diari de Girona, El Punt, Interviu o COPE, entre molts altres mitjans. També ha desenvolupat la seva tasca en premsa comarcal i comunicació política, ha estat guionista, productor i ha publicat articles en diversos llibres i revistes. És responsable de la recerca sobre el cas de Marsa i diversos escàndols urbanístics i de corrupció política a Benidorm i a la Costa Blanca. Això en quant al seu currículum, però si alguna cosa l'avala la seva professionalitat, és sense dubte aquesta obra mestra que avui donem a conèixer al nostre poble, a Muro, que ja va per la segona edició, Tierra de Saqueo. En Tierra de Saqueo descobrim una radiografia de la realitat política, social i econòmica de la nostra actualitat, del Partit Popular, una realitat fidel i escrupulosa amb la veritat, una realitat tan propera, present i totalment contemporània. Amb un llenguatge directe, clar i amb un impecable background descobrim pas a pas una de les trames de corrupció més escandaloses del nostre país. Amb noms, cognoms i fets, perquè aquestes coses s'han de dir pel nom que tenen. O sigui, a mi moltes voltes últimament no sé que moltes voltes que tots els polítics són iguals. No, tots els polítics no són iguals. O sigui, cadascú ha de ser fer-se responsable dels seus fets i en aquestes coses han de posar noms i cognoms, no? a les coses. Sergi Castillo plasma al paper una història que sembla fictícia, pròpia d'una novel·la policíaca, però malauradament no ho és. A voltes, moltes voltes, no? la realitat supera la ficció. A la seva manera d'escriure i amb un bon grapat de dades, notícies, converses, testimonis, ha anat teixint i explicant-nos la trama curtel del Partit Popular. Ens dibuixa les guerres internes del PP i com a poc va dibuixant-se un líder en tots els aspectes, polític, mediàtic i real. Castillo ens mostra un perfil impecablement fidel de Francisco Camps, com arriba, com juga les seves cartes i com desapareix del mapa mediàtic i polític rebutjat també pel seu propi partit arran de l'explosió del cas Gürtel. No és l'únic cas de corrupció que a hores d'ara dibuixa la nostra actualitat. Hi ha molts més. Darrere, centenars i centenars de persones vinculades als mateixos, molts del Partit Popular, presidents, vicepresidents, alts càrrecs, directius, diputats, regidors, funcionaris o empresaris. Davant aquest panorama real i abrumador, quin paper juga el periodisme? Quin paper juga la ciutadania? Els primers, els periodistes, hem de posar damunt la palestra pública sues investigacions, protegir les fonts i donar a conèixer els verdaders despropòsits que a hores d'ara es fan en nom de la democràcia. Tasca realment àrdua. La independència, l'objectivitat, són valors que ens infunden quan estudiem, no?, aquesta carrera, però que després a vegades les mitjans de comunicació es tornen invisibles. Tot per, també, no?, per els interessos empresarials dels mateixos mitjans. Els segons, els ciutadans, la ciutadania, hem d'obrir bé els ulls i l'oïda, eixir al carrer i que la nostra indignació es demostre a les urnes. Perquè sempre hem d'estar informats, ben informats, saber la realitat per poder actuar en conseqüència. Molta gent està desinformada i no veu la realitat, però pense que hem d'obrir els ulls i veure, no?, el que realment està passant. 500 pàgines, on encara queda història per contar, perquè el tema encara es troba obert, és un tema molt recent. I com diu el seu propi autor, no és una obra on el lector vagi a disfrutar, ben al contrari, la indignació va creixent pàgina a pàgina.
rigor i claretat amb una redacció impecable dels fets i on plasma el testimoni de periodistes, polítics i historiadors. L'inici amb el pròleg de José Luis Peñas, el regidor del PP en Majadahonda, a Madrid, que va portar les primeres proves del cas Gürtel a la Fiscalia Anticorrupció, ens enganxa i es convida a continuar llegint. Aquests són els ingredients d'aquest llibre, Tierra de Saqueo, i que de seguit l'autor ens comentarà el què, el com i el per què d'aquesta extensa crònica. Sergi, enhorabona per la teva valentia. Per a mi, tot un exemple, no?, dins de la professió periodística. I ara pues, cal continuar amb aquesta tasca, mostrant al món la veritat. Benvingut a Muro i anem a veure si els sembla un poc la promo, no?, de Tierra de Saqueo. Bueno, fos l'aplaudiment a... I me vaig, després d'haver mantingut el nom de molt honorable, el més alt, el més fort i el major orgull possible. Ha sigut un aplaudit. Molt bona nit. I primer que res, felicitar a la regidoria de Cultura. Ah, i encara seguís? Sí. Això és trampa. És un bucle, és un bucle. Bé, doncs ja ho sabeu, lo de la felicitació. No ja només per avui, sinó per la cosa de durant tot l'any que es presenten llibres, l'enriquiment este silenciós del que és la cultura, d'alguna manera ens fa ser a tots molt més rics. I avui el que hagin pensat en Sergi Castillo doncs és un encert i la vostra presència ja ho demostra. Sergi Castillo, com el veu, si no el coneixeu, pareix que tinga cara encara de xiquet. I jo fa més de 30 anys que el conec. Des dels 4 anys fins als 17 va ser company de la meva filla. El coneixement va molt més, és l'afecte, tant a ell com a la seva família.
I, a més, vaig ser tutor durant 3 anys, dels 12 als 14 anys. I aquesta cosa del coneixement, doncs, potser d'alguna manera em deslegitimitza de cara a fer de presentació perquè he de ser precís subjectiu. Però crec que n'hi ha raons més que de sobre pel que vos dic jo, ho preneu com paraules certes totalment. Jo del que és el seu coneixement de l'estada de durant 3 anys, vos vaig a contar 3 anècdotes que pense que són ben significatives del que ha sigut la seva trajectòria i del que és el llibre. És a dir, que quan coneixem la trajectòria d'una persona, veiem la coherència o ve el simplement un treball professional com el podries dedicar a fer un estudi sobre el cultiu del que sigui, no es dirà. Això és una coherència total amb el que és la persona de Sergi des de ben xicotet. En les classes de medi, m'imagino que te'n recordaràs, començàvem sempre amb notícies. Jo penso que no hi ha millor manera que conèixer el medi amb que, bueno, notícies en què voluntàriament els xiquets que volien es proposaven i explicaven, relataven, després miraven, per exemple, durant el període aquell va ser la caiguda del mur de Berlín, que havia passat, és a dir, que el port. I el pesat de Sergi pràcticament era totes les sessions ja tots esperaven la notícia de Sergi. De manera que hagi sigut després periodista, d'alguna manera ja ho portava ahí dins. Després està un poc l'aspecte, com ha dit Marina, reivindicatiu cabota, perquè és un cabota total, és a dir, que no ho aparenta i és un corcó que forada. Va haver un any la classe d'ètica que substituïa, aleshores allò existia, l'ètica, una cosa tan preciosa, després, i així tenim un altre company, veig per allà Juan, i està confirmant-ho en el cap. Substituïa els que no volien fer la religió, i allí eren pràcticament la majoria anaven a ètica, i durant un any ells proposaven quins temes volien tractar, potser hi havia temes que ens duraven 2 o 3 setmanes, i un altre any ho va fer un mestre que aquell portava les seues idees, es soltava les seues coses, i Sergi va promoure, no sé si te'n recordes, un motí, bueno, Sergi, en què jo era el seu tutor, em demanaven que reivindicara que això no era manera, que a ells els agradava elegir els temes. Jo a bones ho vaig intentar raonar amb l'altre mestre i dia que era la seva manera, vam fer una assemblea col·lectiva, ell reivindicant allí, crec que finalment aquells se'n baixaran la seua. Però bé, Sergi, ixa cosa de bones, és que això no hi ha dret, no, ja no és just, ho portava ja a la sang. Una altra anècdota és el viatge de fi de curs, sempre es feia el mateix itinerari i arriben a les escoles i als instituts ofertes i jo doncs, totes les coses que arribaven els ho comunicava. En va haver una que hi havia un viatge a Florència, Milán, el mestre que normalment ho portava va dir això no pot ser, això és de locos, i Sergi Svals, bueno, quan estava entratant va dir encara que sí, perquè això era molt més car, eren 3 o 4 mil pessetes, no era molt més. I ell, en aquest interès cultural, que és l'aspecte que vull destacar en això, deia, encara que dormim en el cotxe, però hem d'anar a Florència, això és únic. Després no es va acceptar, el van fer a Barcelona, però jo, ja que anàvem a Barcelona, no havia estat jo mai en lo del viatge, i jo dic, doncs, va fer una cosa diferent. I vaig concertar amb la Generalitat de Catalunya, vam anar al museu, vam entrar al Palau de la Generalitat, vam estar on es celebraven les reunions. Era justet l'any en què el Barcelona havia guanyat la primera Copa d'Europa, vam estar davant del balcó i Sergi, en el Museu Picasso, igual ell ni se'n recorda, va dir, Joan, només per això ja valia la pena el viatge. És a dir, que no és només la cosa que es pensa dels joves de després, les discoteques, l'interès cultural, i això es manifesta també en el llibre, en cita a Miguel Hernández, a Cavafis, és a dir, és una persona que ha viatjat en seguida que ha pogut pel món, s'ha enriquit, és a dir, que és un problema el que ara tractem, però en una visió totalment oberta a el que és el món. Bé, el llibre, com vos dic, és el fruit del que ha sigut Sergi sempre. En el que és la seva trajectòria periodística, en els molts mitjans que ha treballat, posa només el cas de quan era corresponsal del País per la Marina Baixa, en què permanentment
estaves veient articles publicats per ell, es veu que ara no passen coses, de que si la torre, que si això, que si... En canvi, ara no apareix res. És a dir, que és que no existeixen els problemes, o és que la inquietud i el buscar la veritat on siga depenia d'ell. El llibre, coneixem que ha tingut molt d'èxit, però és que són coses increïbles. És a dir, jo d'estar escoltant el programa de màxima audiència en Espanya, Hoy por Hoy, i que el senques a Pepa Bueno mencionar-te a Sergi Castillo i el seu llibre. És a dir, que les presentacions són nombrosíssimes. Va per la segona, però crec que estarà igual pront a la tercera. És a dir, que és un llibre d'un èxit gran, senyal, com s'ha dit ja, de que nosaltres, encara que les coses siguin les que són, no gens boniques, però afrontem les coses i les coneixem sense estanquem els ulls. Està clar que la realitat no deixa de desaparèixer, està ahí i encara a lo millor engrandeix. Aleshores, és una manera d'enfrontar-ho. Jo crec que el gran èxit, perquè tots hem sentit este cas, este un altre, el gran èxit i el mèrit de Sergi és ordenar les coses, donar-los aquest nexe d'unió, perquè pensem que són, encara que ja es digui la trama, de la manera que ell ho organitza en el llibre, sembla una novel·la. Però jo el que ara vos diré diferents tipus, no sé fins quin punt és policíaca. Hi ha moments en què sembla una comèdia d'aquestes corals de Berlanga, el veus cada personatge i dius, això no pot ser que siguin reals, i són reals i han estat ahir. És a dir, pot ser un vodevil, el típic sainet valencià, una tragicomèdia, però quan veiem les conseqüències del fet, és a dir, que hi hagi xiquets que seguisquen en barracons, com els tenim ací a Muro, quan veiem que la sanitat, que és la vida de les persones, es retalla, són tot conseqüències d'això. Hi ha un capítol en què Sergi diu pel·lícula de terror, però és que quasi ho és. Inclús teníem els escenaris. Tenim la ciutat de la luz, que ves a veure els 300 milions que s'han gastat i està allí totalment parat. Tenien els altaveus, els mitjans de comunicació addictes i sobretot el Canal 9. Tots ara lamentem la pèrdua de Canal 9. Era un gran instrument per a divulgar, perquè tantes coses bones que s'han fet, però s'ho havien pres com si fos el seu mas. Aleshores, aquestes coses han influït moltíssim per a que moltes d'aquestes coses anaren sent un altaveu que la gent quasi s'ho arribava a creure tal com es presentava allí. S'ha parlat molt quan aquestes coses han explotat, que jo això estava convençut, de que quan això eixira d'ací i passara a lo que és el coneixement general en Espanya, doncs la gent s'escandalitzava, però nosaltres això estàvem veient el dia a dia. Enxufar el Canal 9 era una mostra de dir això, en quin món vivim. És a dir, que ha sigut quan han dit així, passant això, i que es legitimitza. Perquè és que, a més, aquest argument, jo no sé si en el vídeo que ha eixit així, perquè és de les coses que s'ha tret molt, és a dir, han argumentat que estaven legitimats perquè les urnes ho havien confirmat. Però és una cosa fraudulenta perquè estava tot basat en tota aquesta mentida i nosaltres després ho hem assumit com una cosa de culpa, com una cosa que no... Però el fet el teníem davant dels ulls i no s'havia sabut actuar. Si dins del tipus de pel·lícula o de novel·la que podria ser, n'hi ha un que seria una pel·lícula, un grau màxim de terror. Però és que realment ha passat. La primera víctima directa, personal, ha sigut l'investigador, el jutge Garzón. Pot haver una cosa més incongruent que la persona que ho va destapar sigui l'única persona que ha sigut declarada culpable? És que la incongruència és, i inclús també pot ser una pel·lícula, una novel·la de misteri. L'instigador principal no apareix, no ha aparegut. És a dir, ha passat com si fos un fantasma, un cartagenero.
que és el que va crear les bases de coses, perquè sempre, encara que algunes persones, doncs, l'ambició es fuga, els límits sempre es tenien. És a dir, ahir no han hagut límits. Inclús va haver un altre, que era Cartagena, en què va ser conseller i va entrar en presó. Este sí que va ser abans de tota la trama de destapar-se el que ja va ser una cosa organitzada, ja va ser iniciativa, per enganyar a les monges, emportar-se els diners de les monges d'Oriola. I després veiem que si n'hi ha per ajuda al Tercer Món, a Nicaragua, no tenen ningú reparo en dedicar-ho a comprar béns immobles. És a dir, que són uns destarifos, i això és la cosa que a lo millor la paraula que ens defineix, que nosaltres, els valencians, tenim la mala fama de menfotistes. Ens fotem de tot. I aquesta cosa no arriba a lo millor a tindre un límit. I s'havia arribat a tals nivells de que la cosa podíem tolerar-ho i tolerar-ho, i la cosa, pues, ha explotat. Ha explotat en les mans i d'alguna manera, pues, la societat s'ha fet conscient. Per tapar-ho, per dissimular-ho, però això no és el cas només este, hi ha a nivell de les societats en general una paraula que jo m'ha sonat i penso que és perfecta, que és el verbicidi. Verb, paraula, matar les paraules, fer-los perdre el sentit d'elles. És a dir, s'arriba a dir que tot això, per exemple, jo definiria el llibre, si al final arribara a una conclusió, és un llibre polític i no hi ha que tindre ninguna vergonya, és un llibre polític. Però i què és polític? És a dir, la paraula política està desprestigiada. Quan nosaltres pensem que som una civilització occidental que des de Grècia vam arribar a uns nivells de coneixements, de cultura, és a dir, la paraula política ve de Grècia. La polis era la ciutat. La política és el negoci, l'organitzar la societat. Com això va ser roïn, la política? El que és roïn és la mala funció política d'algunes persones. Això era Aristòtil el que va fer el llibre. La república, la cosa de tots. Això apareix la república com la cosa de desorganització. Això va ser Plató. En canvi, aquestes paraules per a nosaltres són estigmatitzades i el que es clava ahí, prohibit. És a dir, és una manera de crear por a buscar-les, perquè els que estan dalt no volen que es manegi. Ara, en Burgos, en Madrid, el 15M, són radicals. Radicals és una paraula estigmatitzada. Què és ser radical? Radical, el nom ve d'arrel, anar a l'origen de les coses. Ens fan pensar sempre de què són les ramificacions. No, no, és l'arrel el que està podrida. Com s'ha dit també, jo, ja en el valor del llibre, per a què és necessari que s'hagi publicat i el gran valor que té, que nosaltres tots ens acostem, coneguem. No penseu que sabeu el que... Una de les coses també, a part de l'organitzar-ho i entrellaçar-ho, és que entra als detalls més mínims. Ho tenim plens de les converses autèntiques. Veiem transcrites les converses. Sabeu, m'imagino el cas del cas Naseiro, que va ser en l'origen en què estava el senyor Saplana, en què es declara clarament de que estaven per enriquir-se, està la transcripció, però això no s'havia fet en l'autorització judicial per a aquest cas. Sí que hi havia autorització judicial, però era per a una recerca de tràfic d'estupefacient. Això està ahí gravat i veiem les declaracions. Aquestes persones que es declaren tan honorables, és el seu tractament, però s'ho havien de mereixer, que diguen les coses que diuen. Tot això ja sabem, lo de te quiero un huevo i coses, però és que n'hi ha diàlegs així que el fan la cara de vergonya. I personatges que s'han clavat ahir i que l'únic benefici... Jo me'n recordo que va vindre el senyor Ricky Costa, va vindre a Muro, i m'agarrava unes ganes de vindre i dir-li, perquè dic, aquestes persones que no han fet res per ningú, que s'han clavat, que ho saps, que estan per beneficiar-se, això és com la merda, que no la veus però sent l'olor.
És així, les paraules són les que no ens han de fer por. I de que es passejaren com si fossin un personatge, quin mèrit. Bé, a part de lo que és el llibre, ho ha avançat Marina, hi ha que haver una continuació. El final del llibre no està escrit, és a dir, en molts dels casos anirà apareixent les citacions judicials, però després està la ciutadania. Nosaltres la primera obligació que hem de tindre és conèixer. Jo així, també en lo de les paraules, hauríem de tindre molt clar, i pense que en un poble com Muro això és fàcil d'entendre, de que no és cosa ni de dretes ni d'esquerres, és de persones honestes. Fa pocs dies, així en un diari parlant de l'ètica, i hi havia un, parlant de les diferents religions, que és una de les coses que ens porta molt conflicte avui en dia, una persona, un jove jueu que se n'anava i li demana al rabí, al rabino, quina màxima li havia d'aconsellar per a, en la vida on estiguera, poder actuar. I li va dir molt fàcil, sigues bo, sigues bo. No hi ha ni dretes ni esquerres, que tinguem uns principis, i molts d'aquests principis els han arrasat, els han tirat per terra. Dins de les moltes presentacions, més de 30 que em porten, va haver una fa poc, també com a paradigma del que pot ser Alcoi. A mi em va estranyar moltíssim de que es fera en un teatre, una presentació en el teatre, i el teatre ple de gom a gom. I dins de les persones que participaven, tres de les eren representats de tres grups polítics, perquè la cosa no és de que si ara està el que normalment s'alterna en el partit, si ara és el PP, l'altre, no, és cosa de tota la societat, i és tota la societat la que s'ha de fer càrrec. Bé, jo bàsicament és el que volia dir, i que aquestes coses pues, les tinguem en tot, en consciència, pues, en tot el que ens envolta. Diran, ha hagut tants casos que no és només el saqueig. Està el cas de les víctimes del metro, morir i tapar-ho perquè venia el papa 6 dies i no fer-los cas ni donar la informació. És a dir, són tantes coses en les que hem de dir que estem així. Com a societat hem d'actuar. Jo per acabar sempre és, quan estic en algun acte, m'agrada fer-ho en alguna cita, en algun poema. Vaig a fer-ho en tres. Primer, doncs, és de Jesús. Diu, la veritat vos farà lliures. Per aquestes paraules les hem sentit moltes voltes. La veritat de qui siga. És que són estos i són els altres. No, qui siga. N'hi ha una altra d'Antonio Machado. Tres versos del llibre Proverbios y Cantares. Diu, la veritat és el que és. Y sigue siendo verdad, aunque se piense al revés. Y l'última pues, és d'una persona, un referent mundial dels grans personatges de la història del segle XX. No vaig a dir que siga com Sergi com ell, però sí que és el model que segueix Sergi. Una persona que té les idees i les porta avant quan siga com siga. El Mahatma Gandhi diu, bear this in mind, maybe there will be a lot of difficulties, but at last, truth and love will overcome. Teniu-ho ben present, pot ser els costa, però a la fi, la veritat i l'amor acabaran guanyant. Sergi. En primer lloc, agrair-los a tots haver vingut una vesprada com esta, a l'hora quasi de sopar, a un tema tan poc divertit com la corrupció. I, bueno, us estic molt agraït de que estiguen esta nit així. Gràcies a l'Ajuntament de Muro, Àlex, per convidar-me a presentar el llibre. Sembla que és la notícia, anar a un lloc on té uns governants
que són normals, que fan el que han de fer, no? Coses normals, que no estan involucrats en casos de corrupció, que no estan anant als tribunals. I jo ho dic, doncs, perquè estic anant a molts llocs on, igual com quan anem per ahir, ens diuen els valencians que... Què vos passa als valencians, no? I sentim vergonya de lo que mos ha passat i ser valencià és algo pejoratiu, no? algo negatiu, pues vas a Orihuela, vas a Torrevieja, vas a Novelda i bueno, pues aquestes persones tenen uns alcaldes i tenen uns dirigents que fa que senten vergonya també. I en este cas pues és quasi una excepció, pues tindrem uns dirigents normals i això crec que està molt bé i n'hi ha que felicitar-se en este cas perquè no estem en cap... en fi, i això, volia agrair-vos la invitació. Bueno, i també a Marina em feia molta il·lusió que em presentara ja el llibre, que estigués així, perquè a més d'haver sigut companys en l'institut, doncs, hem viscut un poc vides paral·leles, hem compartit moltes batalletes i hem coincidit no cronològicament en el mateix temps, però jo vaig estar a la Crònica d'Ontinyent, després va anar ella, jo vaig estar al Diari de Girona, després ella em va substituir a mi, i hem sigut un poc, hem estat allà uno darrere de l'altre. Ara li toca fer un llibre. Ara li toca fer un llibre, efectivament. I bueno, i crec que este llibre és un reconeixement a tots els periodistes valencians, a tots els periodistes des dels que estan en les comarques, als que estan en les capitals. Jo sóc un periodista més que ha fet este llibre i per a fer-lo necessita que m'ajudarà molta gent, molts periodistes que apareixen al llibre. Perquè els periodistes sembla molt bonic, però ha hagut gent que ha patit molt, ha hagut gent que li toca passar-se moltes hores en temperatures extremes, esperant-se unes declaracions que mai arriben, té que suportar moltíssimes pressions en lo professional i en lo personal. Hi ha gent que està a l'atur, que no pot treballar en el que voldria, precisament per ser bons periodistes, per contar la veritat, que moltes vegades no agrada als grups de comunicació o als seus jefes, i hi ha gent que està passant molt mal. I jo sóc un periodista més que en un moment donat, gent en València, la gent que estava treballant en els casos de corrupció em van dir: Sergi, tu que tens temps, jo era un dels que estaven a l'atur, fes-ho perquè algú ha de contar el que ens està passant. I bueno, este llibre va dedicat a aquests periodistes i a aquests polítics que han estat lluitant per publicar aquestes notícies que eren incòmodes per al poder. Diuen que és notícia allò que el poder no vol que siga notícia. I aquestes 512 pàgines són tot el que han tractat per tots els mitjans possibles d'ocultar-nos durant anys i anys. Per tant, jo crec que és algo que hi havia que fer i ja dic, i té molt de mèrit des de estar treballant en els pobles fins a les capitals. La tasca periodística és apassionant i té també els seus riscos, i jo al parlar de Muro em va vindre a la ment, per supost, la meva amiga Marina, i moltes gràcies. I bueno, el fet de que estiga Joan així, pues he de dir que jo en la vida mai pensava en escriure un llibre. Mira que el planteges moltes coses, si jo fera, però un llibre és que no havia passat mai per la meua ment. Però bueno, les circumstàncies em van dur a escriure el llibre. I ja et dic, estava en l'atur, m'ho va dir molta gent, em va ajudar molta gent, polítics en València, periodistes, professors, perquè hi havia que contar el que ens ha passat als valencians, que ha sigut molt, no?, el que hem viscut estos anys. I bueno, em vaig clavar dins d'esta història i pràcticament sense donar-me compte va passar un any volant i per fi em van dir de l'editorial que ja estava el llibre i em van enviar la foto de la portada i com havia quedat el llibre. I bueno, aquest moment que penses, ostres, he escrit un llibre, jo, no sé, i un llibre d'un tema tan complicat com era este, perquè jo, em sembla que és un tema molt complicat, la corrupció. I ho dic també des de la modèstia, és que és veritat, és algo que no m'havia plantejat. I penses en la gent que ha fet possible, pues, que això siga una realitat, no? A nivell personal, qui m'ha fet arribar fins ací? I, bueno, per supost, en primers llocs està la família, la gent que ha estat ahir ajudant-te i t'ha donat l'educació i ha fet possible que pugues tindre uns estudis i pugues tindre uns recursos per a poder fer això. Però després em venen a la ment determinades persones claus, no? I em ve a la ment la meva etapa a la EGB, al Col·legi Sant Juan Bosco de Cocentaina. Per això va ser molt emocionant quan vaig presentar el llibre a Cocentaina, que vaig tindre
allí sentats a molts dels que havien sigut els mestres, no? Els meus mestres, Tinita, Rosa, Fernando, Mari Carmen, gent que t'han ensenyat a escriure, t'han ensenyat a sumar, t'han ensenyat... Crec que la tasca dels professors, dels mestres, és molt important. I just quan vaig ser el llibre, quan vaig ser publicat, estava discutint-se tota la història de la Llei Wert, estava el món educatiu al carrer, estaven tots reclamant, no?, el tema de l'educació. I em vaig recordar d'aixos professors que havíem tingut, alguns, el privilegi de tindre, d'aixos grans mestres en majúscules, i per damunt de tots, el nom de Joan, que per a mi pues, ha sigut crucial, no? I pues, ell ho ha contat, no? El fet d'aixes classes de bon matí, que en 9, 10 anys, 14 anys, algú estiga dient què ha passat avui i que t'incentive a enxufar la tele, a enxufar la ràdio, a llegir el diari, crec que això... no sé, pot ser algo habitual, però per a mi els mestres que hem tingut i Joan anava més de lo que estaven realment obligats, no? Ells s'involucraven de tal forma i el feien traure el millor, t'incentivaven, t'ajudaven, el feien valorar i estimar el teu entorn, que sapieres el que suposa el que tenim al nostre voltant, no sé, que aprengueres cada dia, i a mi pues, el fet de llegir un diari i d'enxufar la ràdio, pues, ho he fet gràcies a aquest mestre que vaig tenir a la GD i que és Joan. Per això era tan important i per a mi li estic tan agraït i sí, és la seva feina, cobraven a final de mes per fer això, però crec que hem sigut uns grans privilegiats per comptar amb aquesta gent que ho ha donat tant de si per a que ens formarem i ens formarem en valors. I d'això també va este llibre, perquè este llibre també crec que conta com des del poder han intentat que no fórem una societat crítica, que no fórem una societat que estiguera en alerta respecte al que passava, que es creguérem el que ens contàvem sense preguntar-nos què hi havia més enllà. I el poder ha tractat fins i tot de borrar una part de la nostra història. I Joan ho ha comentat, l'accident de metro. No interessava, perquè no interessava en aquell moment i el van borrar. És com si no haguera existit durant anys, perquè no li interessava el poder que existira. Però és que hem viscut capítols com censurar una exposició de fotografies ja publicades en premsa, conforme contem ahir. S'ha tractat de manipular a la societat. Ens han col·locat en un lloc que en realitat no hi havia una democràcia, perquè no teníem tota la informació, les nocions, per a emitir un vot en totes les garanties, perquè la persona que anava a votar no sabia el que estava votant, no sabia el que hi havia darrere. Per això, este llibre també va del que ha passat a la nostra societat. I jo el que he fet ha sigut un poc totes aquestes preguntes que em feia de xicotet i que algú em va dir que m'havia de preguntar tots els dies què passava, i bueno, pues, he tingut la mania, i crec que és freqüent en molts periodistes, de preguntar-nos moltes coses, fer-se moltes preguntes. I bueno, i així hi ha moltes respostes, que són 512 pàgines, i vos convido que les aneu llegint perquè en trobareu unes quantes. Per exemple, per què el nostre parc temàtic, Terra Mítica, ens ha costat 100 milions més que el parc temàtic que van tindre els catalans? O per què així van contractar a Julio Iglesias per a promocionar la Comunitat Valenciana per tot el món, i li van pagar 8 vegades més que el que li va pagar la Comunitat de Galícia per a promocionar el Xacobeo el mateix any, 8 vegades més. Per què? O per què la visita del Papa Benet XVI a València l'any 2006 va costar 24 milions d'euros més que la que va fer el mateix Papa 4 anys més tard a Espanya? Serà perquè quan va venir a València va fer més miracles? I jo crec que sí, en la butxaca d'alguns. Perquè, conforme sabeu, hi ha una de les peces del cas de Gürtel que està investigant-se i que apareix així comptat, on hi ha moltes persones imputades per la visita del Papa, que va ser el primer gran event del Partit Popular i va ser un gran projecte per a saquejar les nostres arques, els nostres diners. I crec que el problema que tenim és que cada dia tenim un titular, tenim una notícia, tenim un fet que s'enterem en la ràdio, en el diari, i perdem la noció, ja no se'n recordem de lo que vaig dir la setmana anterior. I clar, això fa que vagin passant les notícies i les oblidem. I feia falta parar-se i mirar cap enrere a veure què és el que ha passat. I mirar-ho tot en un poc de retrospectiva.
I ahir és on em vaig dedicar jo en este treball, no? Un poc a veure els casos de corrupció, totes les que si Terra Mítica, Orange Market, el cas Overmarketing, el cas IBEX, el cas Brugal, el cas Emarsa, a veure de què estem parlant tot això, no? Anem a parar-se cas per cas i anem a relacionar què hi ha entre si en comú, no? I això crec que és la novetat, perquè aneu a viatjar de cas en cas de corrupció pràcticament sense donar-se compte, perquè tots els casos estan tots vinculats entre si. No estem parlant d'un cas aïllat, d'una anècdota, d'un... Han sigut quatre aprofitats que han vingut així a... No, a total per quatre tratges. No, estem parlant de tota una estructura perfectament organitzada en red, en una xarxa, on estava tot d'alguna forma estructurat per a robar-nos els nostres diners. I el que aneu a descobrir és com aquests casos, en realitat, no són casos independents, és un únic cas, el cas Partit Popular, que és el que està governant-nos des de l'any 95 fins a l'actualitat. I aneu a veure com el cas Terra Mítica, qui hi havia darrere del cas Terra Mítica? Darrere del cas Terra Mítica hi havia una unió temporal d'empreses de la qual formava part un empresari que ja havia estat implicat en casos de corrupció en Benidorm, quan Eduardo Zaplana va arribar, però hi ha dues empreses, com Lubasa i Construcciones Martínez, que ara estan imputades per el cas Gürtel, per finançar presumptament el Partit Popular. I aquestes dues empreses ja estaven en Terra Mítica. Però és que una d'elles, Lubasa, està acusada també, és la que ha fet és una de les que ha fet l'aeroport de Castelló. Que casualitat. I Enrique Ortiz, que sabeu, l'empresari d'Alacant, que també té algunes històries en el coll. Enrique Ortiz pues, està imputat en el cas Gürtel, en el cas Brugal, però també va fer uns negocis molt suculents en Terra Mítica, que aneu a veure ahir. Per tant, d'alguna forma tot està vinculat. Jo l'altre dia vaig estar presentant el llibre a Castelló i allí vaig parlar de Fernando Roig, el president del Vila-real, que és un dels accionistes de Mercadona. Quan anem a comprar, Mercadona és una de les empreses que apareixen als papeles de Bárcenas perquè va donar diners en el compte que portava Luis Bárcenas. I resulta que darrere de Mercadona està, el germà és el accionista majoritari, però el senyor Fernando Roig també té accions. Qui és Fernando Roig? Pues Fernando Roig és el president del Vila-real que estava rebent finançament públic a través de l'anunci de l'aeroport de Castelló que portaven els jugadors del Vila-real o a través de Canal 9 que també patrocinava el Vila-real. El senyor Fernando Roig era uno dels que suposadament li feia també entregues de diners a Carlos Fabra, el condemnat per corrupció Carlos Fabra en Castelló, perquè sabeu que Carlos Fabra tenia un compte i ahir pues, els empresaris de la zona anaven fent ingressos, suposo, la investigació diu que per les gestions que feia Carlos Fabra en Madrid per tramitar llicències o pel que fora. Llavors ell tenia un compte on anaven posant-li diners i un dels que li posava diners era Fernando Roig. Fernando Roig, que era soci de Vicente Cotino, el nebot de Juan Cotino, en tot el tema de la Fórmula 1. També. I ahí estava Cotino, que és soci d'Ortiz en el tema de les residències, però ja estava en la Fórmula 1. I el senyor Roig i el seu germà van anar a declarar a Mallorca, per el cas Onós, perquè també finançaven a Iñaki Urdangarín. O sigui, al final tot està unit. Comentava també l'altre dia en el COI, no? Com la televisió, la llicència de televisió que van concedir a una empresa de Tabarca en el COI, la van concedir i la va concedir Camps gràcies a una empresa que tenia un senyor que diuen Carles Vilarrubí, vicepresident del Barcelona, del Barça, i que este home va ser soci de Javier de la Rosa, condemnat per el cas Gran Tibidabo, és soci d'Iñaki Urdangarín i de la Infanta, i és el que duia el concurs d'Hípica a València, a la Ciutat de les Arts i les Ciències. Se'n recordeu el concurs este d'Hípica que feien en la Ciutat de les Arts? Doncs este home, una empresa d'ell, és la que va decidir qui tenia que tindre llicència de televisió en la Comunitat Valenciana. I el COI li ho va donar a una empresa vinculada al sector zaplanista del PP i al final, per un acord dins de la trama, dins del cas Brugal, que s'ha conegut entre Enrique Ortiz, José Joaquín Ripoll i un altre empresari, Àngel Fenoll, pues, va arribar a mans de la trama Brugal, la televisió del COI, la televisió d'Orihuela i una altra televisió.
I això ens influeix, perquè és la televisió que havíem de veure, ara ja no, perquè aquesta televisió l'han tancat, però ens influeix en el dia a dia moltes coses, com anar a comprar a Mercadona, com aquesta televisió, com moltes coses del dia a dia. Són diners que no tenim i que ens fan falta per a la dependència, per a la sanitat, per a l'educació, i que són diners que han saquejat gràcies a gent que està beneficiant-se. A mi el que més m'indigna de tot això és veure com els nostres dirigents polítics es feien fotografies en els ídols de masses, en Alonso, en Ferrer, en Ferrero, en Gerard Depardieu, en els grans ídols, intentant assimilar la seva imatge amb la d'esta gent, quan en realitat el que estaven fent era robar els més pobres d'entre els pobres. I ha comentat Joan el cas de les mongetes d'Oriola, que li van donar a l'alcalde, en aquell moment, Luis Fernando Cartagena, 8 milions de pessetes per als més pobres d'Oriola, i al final l'alcalde s'ho va alçar en el piano que hi havia en la planta baixa de l'Ajuntament, ho tenia allí guardat i anava traient dels sobres diners conforme li venien bé per anar gastant-se-ho. Després, quan el van imputar, va intentar que un dels empresaris dels que ja vos he anomenat, Ángel Fenoy, soci d'Enrique Ortiz, li fera factures falses, però el jutge no s'ho va creure i va condenar a Ángel Fenoy i a Luis Fernando Cartagena, que va entrar en presó. Robaven els més pobres d'entre els pobres, i vos comento el cas d'Iñaki Urdangarín, que el cas més conegut que té és l'Institut Onós, però ell tenia una altra fundació creada per ajudar els xiquets malalts de càncer i amb deficiències psíquiques a practicar esport, Fundació per al Deport, de la Cultura i no sé què més, i anava passant la gorra per diferents empreses i institucions públiques dels seus amics com Francisco Camps, i li donaven diners per ajudar els malalts de càncer, els xiquets. Aquests diners estan avui en paraïsos fiscals investigats també per el jutge Castro. O com el cas Cooperació, que era un cas, per a mi és el més greu, no és el més voluminós de diners, però se'n recordeu aquestes campanyes, jo recordo quan anàvem a escola, el 07, hi havia que destinar el 07 del pressupost a ajudar al tercer món, perquè era gent que ho necessitava i intentaven que les administracions ho posaren. No era el 0,7, però es va aconseguir aproximar-se al 0,5, era l'objectiu d'anar incrementant cada any aquest percentatge d'ajudes al tercer món. Bé, doncs aquestes ajudes no arribaven al tercer món. Un dels programes, per a mi el més sagnant, era el que tenien que ajudar a les dones menors d'edat que havien sigut violades i infectades de sida en Àfrica. Eren uns diners que els valencians havien destinat en tota la bona fe a través dels pressupostos a ajudar a aquestes dones infectades de sida. I aquests diners, la trama de Rafael Blasco, es va gastar en pisos, en iates, en promocions immobiliàries i fins i tot en una avioneta. Ahir ja on han anat els diners que destinàvem al tercer món pels quals tant havien lluitat. O el dels terratrèmols d'Haití. Fins i tot es va fer una col·lecta popular en València després del terratrèmol d'Haití per ajudar a la gent que estava passant-ho mal. I van posar un número de compte, van passar la hutxa per les Corts Valencianes, per el carrer, no? Diners per ajudar a la gent damnificada del terratrèmol. I tampoc van arribar els diners al terratrèmol, eren els mateixos els que els havien de portar i lògicament no els van portar. Però és que els nostres diners s'han gastat en viatges per tot el món, en regals com els bolsos de Rita, com els trajes de Camps i com tantes altres coses, fins i tot en prostitutes, conforme ha passat en la depuradora de Pinedo, el cas de Marsa, que ens intentaven fer creure que el jutge li ho explica el principal imputat i li dia, quan el jutge li diu, bueno, i este gasto, este gasto que aparece aquí en una senyorita romana, diu, no, és que eren una traductora de romano, i diu, però traductora de romano en una depuradora en València, per a què la necessitaven? Clar, al final la veritat acaba així i al final anem donant-se compte de tot això i ha fet falta molt d'esforç de molts periodistes valents, de molts polítics, efectivament, no tots els polítics són igual, conforme ve Dilla Marina, ha hagut gent que s'ha jugat molt del seu prestigi, que se ho ha jugat tot perquè era la seva feina per altre costat, i al final resulta que el que és notícia és el que és l'habitual, no? Que és un polític que està en l'oposició i que ha de perseguir, saber en què es gasten els nostres diners. I així contem com li se va fer un muntatge a Àngel Luna. Gràcies a la investigació del cas Brugal hem descobert unes converses que la policia va gravar a Sonia Castedo i a Enrique Ortiz
en les quals Sonia li diu Enrique, necesitamos algo contra Ángel porque en las Cortes el presidente me ha pedido algo, a ver, ¿qué nos inventamos? I s'inventen i fabriquen un muntatge per el qual Ángel Luna havia rebut suposadament unes ajudes d'Enrique Ortiz i no ho havia pagat. Este home és jutjat, declarat imputat i és jutjat, acaba sent absolt perquè no hi havia proves, lògicament era un muntatge, i tot això enmig d'aquesta commoció que van viure els valencians en l'any 2009 i 2000, entre el 2009 i el 2011. Tractaven de perseguir tot allò que era incòmode per al poder. Eixos polítics com Mònica Oltra, la qual ella ho conta com van tractar d'inhabilitar-la perquè molestava. Era una persona que es posava nerviosos a tots, no volien tindre-la en les Corts Valencianes. I en el tema del, ella va ser en el cas de, en el cas de, del Cabanyal, quan intenten, intenten denunciar-la i intenten apartar-la a través d'una operació dirigida per Rita Barberà, al parèixer, a través de la policia local de València, perquè ella fora inhabilitada i apartada de la vida pública. En fi, crec que són coses que han passat molt greus i que este llibre també destapa tot el que aquestes trames corruptes feien per tal de perpetuar-se el poder i que no sabera la veritat. Vos conte alguna història que em pareix molt important del poder que han arribat a tindre les corruptes en esta administració valenciana nostra. Com així els que posaven i llevaven els càrrecs eren els mateixos dirigents de les trames corruptes. El director general de Canal 9, Pedro García, no el va nomenar el Partit Popular, no el van nomenar les Corts Valencianes, no el va nomenar Francisco Camps. A Pedro García, que va ser director general de Canal 9, el va nomenar Francisco Correa, el jefe de la trama Gürtel. I està documentat com en l'any 2004, en abril del 2004, hi ha una anotació, perquè damunt és que ho anotaven tot, clar, ells portaven els seus comptes i ho tenien tot apuntat, i hi ha una anotació en l'agenda de Francisco Correa que posa Pedro García quiere ser director de Canal 9. Dos mesos després és anomenat director de Canal 9 per les Corts Valencianes. Per què? Pues perquè Canal 9 era un lloc estratègic, era un lloc primordial per a poder fer i desfer tot el que volgueren. Era una empresa pública que garantissava certa opacitat per adjudicar i fer les seues maniobres, i Pedro García era un amiguet, era una persona més de la trama, era uno d'ells del grupet. I Pedro García què va fer? Pues entre altres coses, ara estem sabent-ho tot, i han aparegut ara nous informes que ja reafirmen els que contem al llibre. La visita del Papa a València, lo normal és que l'haguera retransmitida a Televisió Espanyola, perquè era un cap d'estat, i quan els caps d'estat viatgen per el món, pues són les televisions públiques nacionals que emeten la senyal per a difondre-ho a tot el món. Però ja se ho van arreglar ells en València, de forma que el que tinguera la senyal fora Canal 9. I a més es van inventar una cosa nova, que era col·locar més de 40 pantalles per València per a retransmetre als peregrinos eixa senyal. Eixes pantalles li ho van adjudicar a una empresa que no tenia cap experiència, li ho van adjudicar a dit per 7 milions i mig d'euros. Una empresa, a més, de Castella i Lleó, que no tenia cap experiència. En realitat, aquesta empresa ho va subcontratar per 3 milions, perquè això valia 3 milions, però van pagar 7 milions i mig. Què va passar en els altres 3 milions i mig? Doncs podeu imaginar-ho. Francisco Correa es va quedar en un milió i mig, presumptament. Pedro García es va quedar en mig milió i el senyor Álvaro Pérez en altre mig milió. Gran part de la resta va anar a parar a finançar presumptament el Partit Popular per a fer aquestes meravelloses campanyes que feien eleccions i que semblava que era un partit que tenia més diners que ningú i que era, per suposar, que votar-los perquè són els que demostraven una millor imatge i els que ho tenien tot més clar. Per això necessitaven Canal 9 i hem descobert moltes coses que hi havia darrere de Canal 9 i que crec que és important que la gent conega el gran negoci que va ser la visita del Papa per a molts d'ells. I després vull comentar-vos també un altre exemple. Bueno, Pedro, l'autor del pròleg, ho ha comentat Marina, és José Luis Peñas, és l'únic del Partit Popular o vinculat al Partit Popular que ha volgut oferir-me el seu testimoni, perquè jo lògicament he intentat parlar amb ells i els he demanat entrevistes als principals protagonistes i no han volgut concedir-les, perquè clar, els periodistes res ni aigua, a no ser que siguin els seus súbdits que tenen, en fi. I José Luis Peñas, a ell li van oferir dirigir Feria València, li ho va oferir Francisco Correa. Com pot ser que Feria València, que és una entitat presidida per Rita Barberà, el que oferisca el càrrec de director siga Francisco Correa? Pues ahí veu el poder que tenien. Però és que hi ha un altre exemple que per a mi és el més clar i també està la conversa publicada. Ricardo Costa,
el totpoderós número 2 del PP, secretari general i portaveu en les Corts Valencianes. Ricardo Costa arriba un moment que volia ser conseller, ell ja ho havia sigut tot i volia ser conseller. I què fa? Pues no li ho planteja al seu partit, no li ho planteja a les Corts Valencianes. No, li ho diu Álvaro Pérez el Bigotes i li diu: Álvaro, a ver si tu se lo comentas al presidente, porque yo quiero ser conseller, a ver si tu medias i consigues que jo sea conseller. Fins a quin punt el Bigotes ha tingut en esta comunitat més poder que el secretari general del principal partit de la comunitat? En aquestes mans hem estat. Això em sembla molt greu i demostra fins a quin punt ens han governat gent que l'únic interès que tenia era saquejar les nostres arques públiques. O compta José Luis Peñas, aquesta gent, les ànsies de poder, que l'únic que volien era guanyar diners, i ho feien tot, fins i tot la dona de Francisco Correa ho compta, fins i tot a ella li va oferir prostituir-se per a intentar arribar millor a un dels dirigents polítics. Aquesta gent era capaç de tot. I a més van saber molt bé a qui enviaven a la Comunitat Valenciana, al Bigotes. O sigui, Álvaro Pérez va ser el delegat de Gürtel en la Comunitat Valenciana, Francisco Correa estava en Madrid. Álvaro Pérez era una persona que crec que per alguna cosa el van enviar ací. El seu perfil vos convida que llegiu les pàgines en les quals conte la seva vida, que ell va començar fent un cameo, una intervenció en la pel·lícula Los Vingueros, en Esteso i Pajares, perquè ell és família de Pajares, com d'ahir es va convertir en representant d'artistes. Va començar en el tema de l'1-2-3, ell representava a una de les actrius de l'1-2-3, que va acabar casant-se amb ella, aquesta és a la que li va oferir, segons com conta ella, prostituir-se. Després va continuar, va passar de la televisió en blanc i negre al color amb les Mamachicho i amb Núria Romeral, que era una de les que va participar en Canal 9, en alguns programes de Canal 9, representant d'esta gent. I després va acabar pues, d'amic íntim de Francisco Camps, el nostre president de la Generalitat, i de Ricardo Costa. En fi, és un llibre que no aneu a disfrutar gens en ell, ja vos ho anticipe. És un llibre per a indignar-se. Però bueno, jo sempre dic que aquesta indignació hem de ser capaços de transformar-la en energia i en força per a continuar lluitant i per a anar transformant aquesta societat. Fa falta estar informats i saber tot el que no volien que sabérem, perquè ens ha costat molt trencar aquesta barrera i arribar fins ací. I ara pues, hem d'informar-se, saber el que ha passat i sobretot lluitar i treballar cadascú des del seu lloc on puga per a que això no torni a passar. Moltes gràcies. Si algú vol fer alguna pregunta o teniu els micros oberts. Escolta, tontos no són, perquè pareixen, no? Pareixen, però són molt intel·ligents, no? És per l'interès. A veure, així, quan enviaven a Álvaro Pérez, ja ho sabia, no? A més, ells es burlen, en les converses també apareix, de la poca intel·ligència que sí que tenia d'alguna forma Camps, no? Com estos van saber camelar-se-lo, van saber posar-se-lo del seu costat i li van enviar a la persona més adequada per a la personalitat de Camps, no? Una persona com Camps, molt buit intel·lectualment, una persona molt fàcil de convèncer, i li van enviar a Álvaro Pérez, que era, pues això, què volies? Pues que li digueren que era, que guapo que eres, presidente, que bien hablas, presidente, que bien te sientas el traje, presidente, que bien el discurso este eres el mejor, presidente. Pues Álvaro, lo que quieras, pues es que era, sabien a qui tenien que enviar en cada moment, com tenien que jugar, i la mala sort que hem tingut nosaltres, els valencians, ha sigut pues, tindre a aquestes persones en el poder que han venut la nostra administració. Sí. Jo tinc una que mos hauria de preguntar, que és quina és la data o el fet més surrealista que t'han encontrat durant la investigació, que no sé.
A mi ja... Ja són tots surrealistes o... Jo, una de les sorpreses que m'he endut és veure com els nostres diners han arribat... Presumptament, clar, vas estirant del fil i vas descobrint... Això també, això també, este és la... I al final, com amb els nostres diners hem pagat presumptament la campanya electoral del partit de Nicolas Sarkozy en França, per exemple. No de dir, si al final és que, clar, són, utilitzen els mateixos testaferros, la mateixa gent s'endú els diners als mateixos paraïsos fiscals, són un poquet tot, són tot, tots els casos estan connectats, aquesta és la sorpresa principal, no? Després, algunes anècdotes que van eixint, com, què va dir Camps quan va esclatar el cas Gürtel? El 6 de febrer de l'any 2009 esclata el cas Gürtel i el primer i el segon dia sí, ningú diu res i intenten tots acatxar el cap. I quan li pregunten en les Corts el primer dia, Camps no té més remei que contestar i dir sí, jo conocía a Álvaro, pero conocía al señor Pérez porque yo lo saludo a mucha gente. Y claro, yo le he saludado como a tantos millones de valencianos que me saludan, yo soy el presidente, com si fuera uno més. Clar, eixa idea es desmunta el 23 d'abril del mateix any quan el periòdic El País publica en portada la conversa Amiguito del alma, te quiero un huevo, entre Álvaro Pérez i Camps. Clar, ahí es desmunta i ja canvia totalment. Ahí la seva estratègia, no sé, és molt curiós veure com van afrontant este cas de ser tot un muntatge contra el Partit Popular, com li peguen després, clar, tot canvia també, i això m'ho contava molt bé José Luis Peñas, que a d'ell, José Luis Peñas, l'han insultat, l'han escupit, l'han intentat atentar contra ell i la seva família. Tot canvia quan Luis Bárcenas, que dient, no, nadie podrà demostrar que Luis Bárcenas no és innocente, que va dir Rajoy, no? Però després, quan es demostra i este home posa damunt la taula els papers, ja canvien les coses, ja tenen que començar a reconèixer algunes coses, no? Jo crec que el temps està posant-los al seu lloc. Sí, hi ha moltes en diu Joan, lo dels projectes no realitzats, no? Com, si els desgavellen segur grans... Com intentaven vendre fum i fer somiar a la societat valenciana, no? És un poc en el que he començat abans, no? De dir, ens intentaven d'alguna forma immunitzar. Nosaltres, que estàvem tots drogats, dient, ah, que bé, ara pues, en l'Albufera volíem fer un megaprojecte, una urbanització en iates i tal. Volíem fer un aeroport en Castelló. Qui pot estar en Castelló en contra d'un aeroport? Che, ens van a fer un aeroport, pues, n'hi ha que, per supost, el PP és el millor, Fabra el millor. Així, un parc temàtic, per supost, qui pot dir que no? O qui pot dir que no a la Ciutat de la Luz, en Alacant? Són tants projectes que d'alguna forma... mos conquistaven, perquè tots estàvem a favor d'això, damunt. Era una etapa on hi havia diners, el boom immobiliari feia que hi havia molta feina, que la gent més o menys estaven bé, doncs d'alguna forma estava la societat narcotitzada. I clar, tot això era molt difícil de desmuntar. I jo no ho he contat, però hi ha un testimoni al llibre, un diputat del PSOE, José Camarasa, que en l'any 2005, quan es firma el primer contracte d'Orange Market, de la trama Gürtel, en la Generalitat, el demana ja, en les Corts. I el PP li diu que no, que aquest contracte no és d'interès. I comença neguant tots els contractes, no permetixen que l'oposició es conega fins l'any 2009, quan es coneix gràcies a una ordre judicial. Clar, no tenien accés a aquests contractes, no podia l'oposició veure que això eren irregularitats, encara que ho sospitaven. I era pegar-se cabotades contra una paret. I, per supost, el PSPB, el Bloc, denunciaven que Terra Mítica pues, que no estava clar. Però, clar, tots volien tindre un parc d'atraccions, tots volien tindre, pues, no sé, un aeroport en Castelló, i ara s'ha vist com s'ha fet això, sense cap projecte de viabilitat, sense saber si en realitat fa falta o no fa falta, o com s'ha fet la Ciutat de les Arts i les Ciències en València, que està caient a trossos. I que no serveix per res. I que hi ha edificis que no serveixen per res, com l'Àgora. Sí. El tema judicial és un dels que més indigna la gent, no? de la situació en la que estem. Però jo ara faig una altra reflexió. Hem dit que fa uns anys alguns pensàvem que darrere d'això no estava clar i alguna gent es pegaven contra la paret i dient
Pues ara n'hi ha més de 100 imputats per corrupció de l'administració del Partit Popular. Alguns d'ells estan sent jutjats i semblava que no anava a ser possible. Rafael Blasco, el totpoderós Rafael Blasco, que en alguns actes que ha anat amb Clara Tirado o amb Mireia Mollà, que són les diputades que l'han denunciat, elles ho han dit, els mateixos partits, no fa falta ni que el denuncieu, perquè Blasco se les sap totes i este no va mai, mai va a ser jutjat. I estan jutjant-lo, està sentant-se en el TSJ. Això semblava impensable. Qui mos anava a dir fa uns anys que la infanta d'Espanya, Cristina de Borbón, anava a estar imputada per corrupció? Que el gendre del rei anava a fer el passeillo? O sigui, això era impensable i ha costat molt, he parlat de polítics i de periodistes, però ha hagut jutges i fiscals que han treballat molt dur i alguns d'ells, com Garzón, han patit en les seues carns la inhabilitació. S'ha recorregut un camí que ha sigut molt dur, però que s'ha recorregut i ens hem de posar la medalla, la societat, que hem fet possible aquest camí. No anem a donar-los al PP o als imputats ara de dir no arribarà a ningú lloc. Doncs pues no, han arribat més de 100 als càrrecs imputats i 10 d'ells han sigut consellers de la Generalitat Valenciana. Això no passa en cap altre lloc del món avançat, tindre aquest ventall de gent imputada i perseguida. I d'alguna forma és cert. I governamos. Però bueno, crec que les coses poden canviar i està desmuntant-se aquest castell d'arena que havien construït. Per el tema dels jutges, el cas Fabra. Efectivament, Carlos Fabra ara pot demanar l'indult. El que hi ha que fer és canviar la llei eixa i impedir que l'indult siga una opció per als condemnats per corrupció. Però quants de nosaltres hem dit a Fabra mai el juzgaran? Perquè el cas Fabra es va arxivar dues voltes. Dos voltes es va arxivar per l'Audiència de Castelló. I diem que l'Audiència de Castelló, molt sospitàvem que hi havia una gran amistat entre el president de l'Audiència Provincial de Castelló i Carlos Fabra. Al final es va demostrar, perquè va reconèixer en un paper escrit el propi president de l'Audiència de Castelló, que era amic íntim de Fabra. Però el Suprem, que és l'òrgan superior de l'Audiència Provincial, li va dir no, això hi ha que juzgar-ho. Ha tardat, però es va fer aquest judici que molts pensàvem que no arribaria. I l'han jutjat en l'Audiència de Castelló. Els que jo parlo amb companys com Maria Fabra o amb gent que ha estat seguint el cas i tots pensàvem que anaven a absoldre-lo perquè Carlos Fabra en l'Audiència Provincial de Castelló eren els seus amics. La immensa sort que hem tingut ha sigut que l'han condemnat i l'han condemnat a més de 2 anys de presó, perquè si el condemnen a menys de 2 té l'opció de lliurar-se. Si són més de 2 ja entra en presó. L'han condemnat a 4 anys de presó. I així i tot, hi havia molts indicis de 2, eren 4 delictes, al final han absolt de 2. La qüestió és que ara això serà revisat per el Tribunal Suprem i esperem que el Suprem torni a un poc plantar-li cara a l'Audiència Provincial i incrementi encara aquesta pena de 4 anys de presó. Però clar, molts de nosaltres diem que mai condenarien a Carlos Fabra i l'han condemnat a presó. Ara falta això, que entre. Però, en fi, el cas de Camps, els tratges, el van absoldre. Però ara hi ha 6 consellers del seu gabinet que estan imputats. Milagrosa Martínez, la Perla, l'alcaldessa de Novelda, ara té el judici a partir del 28 de març. I a aquesta li demanen 13 anys de presó. No descartem que puguin haver novetats, perquè no és normal que hi hagi 75 imputats en València, en el cas Gürtel, de totes les conselleries, de totes les administracions, i que tots contrataven igual de mà, cometint les mateixes irregularitats. Fragmentaven els contractes i operaven de forma sistemàtica igual i que no reberen instruccions de ningú, que ningú superior els diguera com ho havien de fer, sinó que ells, per inspiració divina, decidiren contratar a eixa empresa i d'eixa forma irregular. O sigui, tot això era una piràmide. El Partit Popular era una piràmide de poder i la Generalitat Valenciana era una piràmide de poder i la trama Gürtel era una piràmide de poder. Per tant, ja hi ha alguns dels imputats que estan dient que ells rebien ordres de presidència. Per tant, Camps no pot estar molt tranquil, tot el contrari. Jo crec que pot haver novetats, així. Perquè hi ha gent que té perill d'entrar en presó per algo que l'únic que feia era fer el que li deia el seu jefe. L'altre dia que me'n torno a Castelló perquè abans d'este llibre
He dit que no s'havia fet cap llibre. És mentira, hi ha un llibre de 4 professors catedràtics d'universitat que van fer un assaig sobre la corrupció l'any 2011 i el van presentar, i m'ho contava José Antonio Piqueras, que també apareix així, és un dels testimonis catedràtic d'Història Contemporània, i em contava en la llibreria Babel que quan ells van presentar aquell llibre l'any 2011 van rebre amenaces des de la llibreria per a que no es presentara el llibre, van tindre que retirar-lo de les prestatgeries i van presentar el llibre amagat a un soterrani de la llibreria i eren 4 gats el públic que havia anat a veure-ho. Era l'any 2011. Les coses han canviat molt. L'altre dia jo el vaig presentar, no cabia ni una agulla a Castelló. Estic presentant-lo a un munt de llocs sense ningú tipus de problema fins al dia d'avui. I la veritat és que la societat ha canviat, han canviat moltes coses. I crec que no es pot negar ara coses que estan provades, estan als sumaris judicials. Són converses que ningú pot negar-me, perquè això està tot provat. Altra cosa si la condemna és de 4, de 2 o de cap, però són coses que estan als sumaris i per tant no he rebut amenaces. He rebut censura, avui concretament, ho he fet públic perquè l'Ajuntament del Partit Popular de Torrevieja, que tinc previst presentar el divendres que ve el llibre, pues ha censurat l'acte. Ja tenia l'acte programat i anunciat al casino de Torrevieja i m'han revocat el permís que m'havien donat la junta directiva del casino de Torrevieja, lo qual jo atribuïsc a pressions polítiques en un poble on tenen un condemnat per corrupció, l'exalcalde Hernández Mateo, i tenen a l'alcalde actual i a part del seu equip de govern també imputats en diversos casos. Pues crec que hem de fer autocrítica. És un llibre que també convida a l'autocrítica de la societat, dels polítics, dels jutges i dels periodistes. Perquè és cert que, al igual que ha fet la societat en molts moments, i ho reconeixen alguns d'ells, Bernardo Guzmán, que ha aparegut ahir, el cap d'informatius de la Sera València, i pues que no hem estat lo suficientment alerta o no hem estat mirant on hi havia que mirar, perquè semblava que tot anava molt bé, i probablement el periodista ha de ser molt més crític, ha d'estar més preocupat per el que hi ha darrere d'aixes fotos, no? D'aixes fotografies. I també és cert que hi ha hagut molta empresa, en aquest cas, empresa periodística, pues que depenia molt dels diners que li injectava el poder polític, i això no pot ser. Els mitjans de comunicació pues no han d'estar depenent de lo que s'ingressa o no el poder polític. I clar, hi ha hagut mitjans que en el moment en què rebien diners, pues tot era bonico, no parlaven, no treien a l'oposició en cap moment, no parlaven dels casos que no interessava al govern, perquè el govern estava donant-los molts diners. I a més hem tingut així periodistes que venien de Madrid, i ho conte jo al llibre, com abans d'anar al programa d'Isabel San Sebastián o d'Isabel Durán, pues tota aquesta gent, Carlos Dávila, Javier Rojo, tots estos es reunien abans amb la presidència de la Generalitat, es impartia doctrina, passaven per Capilla, no, diguem, i després anaven a Canal 9 a contar les bondats de Francisco Camps i del PP. Aquesta gent cobrava més per anar al Canal 9 que el que feien en els seus periòdics o en les seues emissores habituals. Es treien un sobresou per fer d'aduladors del Partit Popular. I hi ha hagut periodistes que ens ha passat això, no? I periodistes de tots els mitjans que anaven a tertúlies, a Canal 9, a Ràdio 9, i que cobraven molt bé més per anar a aquestes tertúlies que el seu sou i la seva nòmina per escriure a les províncies o al País, per posar-te un cas. Clar, i aquesta gent havia de parlar bé. I si no, no anaven, i clar, es venia molt bé tindre aquest sobre després. En fi, crec que han sigut anys on hi ha que fer crítica a molts sectors. Ja el dic, jo com a periodista crec que hem de fer els periodistes, i així alguns d'ells que han eixit ho diuen. I també és polític, perquè he dit que alguns ja criticaven i ja denunciaven l'any 2005, però el Partit Socialista, per exemple, quantes voltes s'ha plantejat, és que la corrupció si dona o no dona vots. A lo millor n'hi ha que plantejar més un projecte que estar criticant la corrupció. A Jorge Alarte se'l va encarregar per això, sense anar-se més allun, no? perquè es va centrar massa en la corrupció, en el seu propi partit. O com, per exemple, dins de Compromís, aquella unió que va fer Compromís i Esquerra Unida l'any 2007, va haver molts mesos que van estar a les Corts inactius perquè estaven en una batalla interna que no estaven a lo que havien d'estar. Jo això també ho compte, no? Probablement estaven més centrats en els seus problemes que en el que havien d'estar. Jo crec que hem de fer...